El Movim està tancant un cercle que iniciarem en la modernitat republicana allà per el mes de febrer de l'any 2016 i hem volgut acomiadar-nos d'esta etapa, jo crec que per la porta gran, amb un cicle que es diu 14 d'abril i que rememora la creativitat republicana però des de 3 punts de vista diferents. La realitat en el temps de la República vista per un fotògraf francès que va recórrer les nostres terres, la seva visió. Per una altra, l'expressió artística i gràfica d'un artista valencià com és Dubon, la seva producció en aquesta mateixa època, allò que suposa, podíem denominar un esclafí de lo que era el disseny gràfic, i també aquesta transgressió que hi hagué de la indumentària en aquesta època, sobretot vinculada en aquest cas al gènere femení.